un pas de model, una mica res. Ei, nois, ahir em van dir uns amics que farien un passeig de models per la tele. Sí, farem una mica. Vale. Benvinguts a la primera edició d'un pas de model raro. Ara començarem presentant el jurat. Ja saben el que vol dir. Ja saben el jurat. Està complet. Aquests són el jurat. En Pau, en Guillem, la Rana, la Berta. Per començar, el primer serà molt especial. Alex Nacadón. Nacadón. Vinga, Anna. Vaig a buscar unes palomites. Vale. Guai, quin mal. Que xulo. I els jurats. A continuació, el primer duel d'aquesta nit. Les gimnastes. Ara, el segon personatge solitari d'aquesta nit. El dimoni. Ara, l'únic trio. En pijama. Ara, un nom molt especial i bastant encertat. La no tinc ni idea. Quin nom? A continuació, un personatge que té molt mal a la cama. Matapalo, amb cama de fusta.